Hola famílies, què tal? Bueno, us faig un altre vídeo que ja portava un temps sense fer cap i, bueno, mireu, aquí estan boira i canela després d'una sessió d'arguet i com vaig tan apurat de temps, doncs és la manera en la que puc gravar alguna cosa. Llavors, bueno, una mica volia fer una petita reflexió, ja que l'altre dia, no sé, ara aquí em comentava una persona que, que havia escoltat o havia vist o no sé què, algun educador que deia que, que l'afecte que no funcionava, no? I que amb els gossos, i que era un element que els gossos no tenien i que no incorporaven en la seva vida i en les seves relacions. Entre iguals, entre iguals i amb persones igual. Bueno, no sé. A veure, jo no vull generar polèmica, però em va impactar força i... o sigui, com dir-ho? O sigui, és un aspecte que tradicionalment, o de manera clàssica, doncs sí que té els... És a dir, lògicament no ho comparteixo, si no estaria fent aquest vídeo i no... I ara explicaré per què, ¿vale? Ara argumentaré per què. Però, és a dir, vist des d'un punt de vista tradicional i clàssic, tot el que s'ha fet fins ara amb els gossos, diguem-ne, l'ensinistrament clàssic de tota la vida, collar de punxes, d'ofec, teoria del líder de la manada i tota aquesta manera de pensar, sí que encaixaria una mica amb això, ¿vale? Ja per començar negant tot el tema de les emocions, ¿vale? Però, bueno, no sé, que avui dia, amb tota la informació que hi ha i que sorgeixin aquest tipus de comentaris per part, se suposa que d'educadors, hòstia, doncs, em va sobtar força, ¿vale? I no comparteixo aquest pensament perquè justament els gossos, quan viuen amb altres gossos i amb persones, sí que mostren afecte i necessiten afecte. I no només afecte, hi ha un altre concepte que per mi és superimportant a l'hora de conviure amb gossos. I és que té molta relació i és el bon tracte. És a dir, la ment del gos, igual que la ment humana, no es pot desenvolupar bé i d'una forma sana si no hi ha afecte i si no hi ha un bon tracte. Això és com els pilars extremadament bàsics que no caldria ni dir, ni tan sols que es passés pel cap. És a dir, hauria de ser una cosa tan incorporada de nosaltres cap a ells, que malauradament no ho és, però hauria de ser així. I a més, quan treballes amb gossos i treballes de forma grupal i convius amb gossos que són extremadament sensibles i que la por és una emoció que està en el seu dia a dia, en molts aspectes de la seva vida, sobretot diguem-ne en el cas de boira, ja els que aneu seguint una mica el que vaig posant i penjant i com va anant boira, que estic veient aquí, bueno, és que és tan evident i tan lògic que si jo no donés afecte d'una forma sincera, això és una altra cosa, però d'una forma sincera i un bon tracte, boira, en aquest cas, i canela, que també, quan era petita, i bueno, i ara és supersensible,
però quan era petita era extremadament sensible a tot, sorolls sobretot, i moviment ràpid, i en aquest cas boira encara ho és més. Ja la tenim per aquí. Tot aquest, diguem-ne, angoixa, malestar que pateix i aquesta por que sent molt sovint, seria una manera de que els seus cervells s'anés conformant i s'anés desenvolupant en base a totes aquestes connexions neuronals que es van produint. I l'única manera de contrarrestar tot això és donant-li afecte i un bon tracte, a part de tota la feina que s'ha de fer. Però és que el tracte, el bon tracte i l'afecte ha d'estar en tot el que hagis de fer. En tots els exercicis, la convivència en el dia a dia a casa, en la relació que tu, mica en mica, vas creant, en aquest cas jo, amb la boira i la canela. És a dir, no hi ha una altra alternativa. No hi ha. I llavors, negar això que és tan evident... Hola, Canelins. Negar això que és tan evident, doncs pot comportar que al final gossos que són així extremadament sensibles s'acabin quedant amb una estructura de la personalitat així, extremadament sensibles i amb una por a tot immensa. I això és un generador de traumes molt important, molt important. Llavors, si no ens donem compte d'això i no veiem la realitat que tenim al davant dels ulls i la neguem perquè tenim alguns conceptes una mica desfasats i arcaics encara, podem crear més mal que bé. Llavors, els gossos necessiten afecte perquè mostrant-los afecte els estàs mostrant també respecte, consideració i sinceritat i honestedat. Això no vol dir que en un moment donat, com passa en tota la vida, et puguis enfadar una mica i mostrar el que sents, que també és necessari. O sigui, els gossos no necessiten viure en un color de rosa perquè no ajuda tampoc. Però negar la realitat que el cervell dels mamífers i que els animals socials necessiten afectivitat, no sé, va sobtar. I jo opino que sí que necessiten, que és un element més i un element molt important per al seu desenvolupament a nivell del cervell, però també de la seva ment i de la seva personalitat que desenvoluparan més endavant i que van desenvolupant a mesura que van tenint aquestes relacions i aquesta manera de fer i aquest... que la seva família els hi doni tot això i els aporti tot això. Llavors, una mica l'ho dit fins ara, no? Que per mi són el bon tracte i l'afectivitat, donar afecte, són aspectes fonamentals en l'educació canina. I per tant, en la relació que tenim amb els gossos i que generem amb els gossos quan conviuen en família. I part de la relació ha de venir per aquí, gran part, sens dubte. Perquè ajuda a que si tenen certes problemàtiques siguin més fàcils de viure i més fàcils de pair i més fàcils de poder arribar a conclusions positives i més fàcils de que els aprenentatges es consolidin. Afavoreix moltíssimes coses, moltíssimes. Per tant, afectivitat sí i bon tracte
també. Així que espero que us agradi el vídeo i que si el trobeu interessant i que pot aportar, que el podeu compartir i que arribi una mica al màxim de gent possible. Així que gràcies i fins la propera.